Bones, avui encetem l'última de la nostra secció de la unitat 3, vale? La 3.6. En aquest cas, l'última competència que anem a treballar és la d'innovació i resolució de problemes del món real. Aquesta habilitat centra l'atenció en la recerca de noves formes de solucionar problemes, sobretot en la creativitat. Aleshores, evidentment, aquesta innovació no hem de vincular-la única i exclusivament a l'ús de les TIC, perquè ja està i té la seva pròpia competència treballada, sinó sobretot amb la creativitat. Aleshores, la idea és proposar activitats on justament aquesta creativitat siga un dels elements més per proposar solucions al món real. Aquesta resolució de problemes requereix, evidentment, algunes tasques com generar idees alternatives, dissenyar el seu enfocament, investigar diversos procediments i realitzar diferents proves per comprovar si la solució és correcta. Aleshores, tal com hem anat treballant, en podem mirar ací algunes de les nostres gradacions, vale? Dels nivells. Anem a arribar només fins a 4. Aleshores, inicialment, la pregunta que caldria resoldre és si la resolució d'aquest problema és un objectiu, perquè pot ser que no siga una activitat que tingui aquesta creativitat, és a dir, no hi ha cap conflicte. D'acord? Per exemple, quan estem treballant, no sé, els pronoms febles, no n'hi ha cap resolució de problema ahí. És a dir, que fem és una qüestió purament mecànica de saber utilitzar. Ni fem altres competències, però no aquesta. Vale? Aleshores, estaríem parlant sobretot d'aquests 4 nivells de concreció, vale, dins de la graella. Una de les primeres preguntes és: la resolució de problemes és el punt fort d'aquesta activitat? Per exemple, el que tinguem, si els estudiants llegeixen una història i després fan un examen sobre el que han llegit, vale? Ahí, evidentment, s'està valorant el fet de, potser, tradicionalment, si s'ha llegit una lectura o no, però no n'hi ha cap creativitat. Per contra, si en lloc de demanar que em facin això, han de treballar creativament la història, ja no des del narrador, sinó, per exemple, el fet de contar la història des d'un dels personatges a través d'un monòleg, implica tota una reelaboració de la història. I aleshores, evidentment, cal que treballin d'una forma molt més creativa. Vale? O, per exemple, l'altre exemple que tingueu, que si els estudiants en una ciutat de ficció, vale, han de proposar on caldria ficar els creuaments per als peatons en una ruta d'autobús. Aleshores, inicialment també han d'investigar quines serien les parades que caldria fer, la gent, i aleshores a partir d'ahí anar fent aquesta investigació. La segona pregunta que cal fer-se, evidentment, és si els estudiants estan treballant en la resolució d'un problema del món real. Vale? És a dir, així la UNESCO sobretot el que planteja sempre és aquesta vinculació a la realitat de l'estudiant, perquè si la vinculació a la realitat de l'estudiant ells se'n donen compte d'això, no estan estudiant coses abstractes. I aleshores aquesta pregunta recurrent de per a què? Aleshores el per a què ja està clar i aleshores la motivació de l'alumne diguem-ne que inicialment hauria de ser molt més directa i molt més fàcil. Aleshores, si la vinculació evidentment està sobretot també en la metodologia d'aprenentatge basat en problemes. D'acord? Aleshores, si el problema està vinculat, passaríem al nivell 3, en el fet de, a la fi, si requereix aquesta innovació. És a dir, per a solucionar aquest problema, per resoldre-lo, fem una tasca nova. Quins són els problemes del món real? Si en podríem tindre alguns dels exemples. És a dir, és tot allò que vincule la realitat de l'estudiant per fer un resum, però feu una lectura més detenida. Aleshores, en així en trobaríem si, en l'última gradació, si la innovació, és a dir, si la creativitat, si se dona una solució nova per a resoldre el problema. Si hem proposat un problema real, els estudiants utilitzen la ruta de l'autobús de la seva ciutat, però a proposar on caldria ficar
el creuament. Aleshores ho agafen des de les dades reals que s'havien plantejat. Vale? Què és la innovació a la resolució de problemes? Requereix proposar idees o solucions, vale, des del món real. Aleshores estem ahí. Tindríeu així diguem-ne l'activitat i com sempre seria el canvi d'escola que ja l'hem utilitzat, vale? Aquesta activitat que ja ens ha iniciat en altres competències, valorar-la a veure des de la creativitat quin nivell en tinguem. L'última tasca sobre les competències per passar a la unitat 4 és deixar al fòrum de la unitat, vale, una entrada on vinculem com treballaríem un contingut, en aquest cas aquest inicial que hem ficat, vale, aquesta competència. En el cas que el contingut no siguem capaços de poder vincular-lo, traieu un altre. És a dir, com des del vostre nivell i des de la vostra matèria que heu proposat, penseu que podem d'alguna forma treballar la creativitat. Vale? I com sempre, almenys, per favor, col·laboreu amb un company. Vale? En aquesta acció de deixar els posts en obert per tal que la gent vos pugui llegir i realment, per favor, després, si tingueu un momentet, mireu les respostes i mireu els comentaris que vos deixeu els uns als altres. Se genera un gran coneixement ahí, a l'hora de compartir. I espero que aquests vídeos vos estiguen sent d'alguna forma interessants o almenys donar una miqueta de valor. Aleshores, moltes gràcies per aquesta atenció vostra i no res, estem a la unitat número 4.